que enriquirà encara més el fet musical del Terrassa. El cor canticori neix avui als vostres ulls i a les vostres orelles amb la il·lusió de retrobar la tradició coral del nostre poble, tan recordada i maltractada pels anys. Potser de tot plegat ha sorgit la inquietud que va portar a crear seriosament aquest cor. Naixem amb la primavera, però com totes les coses van ser creats molt abans. I no naixem perquè sí, ni per la dèria de cap llunàtic. Naixem amb vocació de créixer, d'anar més lluny. Perquè des d'un primer moment, tots i cadascun dels que formem aquest cor hem viscut amb alegria i il·lusió la gestació d'aquesta cosa que la sentíem ben nostra, si fos un fill. El dia de Santa Cecília de l'any passat, entre el cafè i la copa, amb l'empenta de gent com Gerard Ramon, Carmelo Vigmó, Josep Manel Quines i altres, es va sembrar la llavor. Avui, dia de la Mare de Déu de Montserrat, hem collit en el